Benvinguts i benvingudes al Conservatori. El meu nom és Lito Iglesias, soc professor de violoncel i director del Conservatori Municipal de Música de Barcelona. Aquesta presentació té com a objectiu principal informar als estudiants de música i a les seves famílies sobre l'oferta educativa del grau professional i també sobre la forma d'accedir al conservatori a través de les proves d'accés corresponents. També podrem conèixer l'activitat musical de l'alumnat a través de la visita virtual que farem amb el vídeo resum de les portes obertes de l'any 2020, concretament del 7 de març del 2020, que va coincidir, com tots sabeu, una setmana abans del decret de confinament amb motiu de la pandèmia. És per aquest motiu una bona mostra del que era el conservatori abans de la pandèmia i del que esperem que ho sigui de nou a les noves portes obertes del 2022. També podrem conèixer a través d'aquests fragments els diferents espais emblemàtics de l'edifici i començarem amb el primer track on ens situarem a les portes del conservatori, les portes obertes que ens rebran amb música, per baixar a l'auditori, l'espai amb el que ens trobem ara, l'espai per on passen tots els músics més d'un cop durant tota la seva trajectòria durant el grau professional, i en el que destacarem al vídeo la interpretació de l'Orquestra Simfònica en la participació del guanyador del concurs de solistes que celebrem cada any entre els millors alumnes i que en aquest cas correspondria al guanyador de piano del curs 18-19. Avui celebrem aquesta jornada de portes obertes, que bé, no cal dir que és una de les que més il·lusió ens fa de tot l'any, ja que tenim l'oportunitat, per una part, de mostrar a tota la ciutat les activitats que fan el nostre alumnat. Estem oferint concerts des de les 11 del matí, treballant des d'unes hores abans perquè això pugui ser. Està previst que es tanqui aquesta nit amb el concert de l'Orquestra Simfònica. Hola, el meu nom és Lleonard Castelló. Soc el professor de fagot i el cap d'estudis del Conservatori. Us parlaré del que estudiem al Conservatori. Com crec que tots sabreu, al Conservatori impartim el grau professional de música, que són ensenyaments artístics reglats, adreçats a alumnat que vol obtenir el títol professional de música o bé simplement aprofundir en la seva formació. Els ensenyaments professionals s'estructuren en 6 cursos i les assignatures es divideixen en comunes, que són aquelles que fa tothom, d'especialitat i optatives. L'ideal ara fora explicar-vos cadascú exactament el que heu de fer, però som gent de cursos, especialitats molt diferents, llavors és difícil poder-ho dir aquí.
Si entreu a la nostra web, a grau professional, pla d'estudis, veureu una icona de cada instrument i aquí podreu veure exactament la càrrega lectiva que té cada instrument. Però tot això jo us faig una pinzellada general perquè us feu una idea. Mireu, en primer curs, les hores que hem d'estar al conservatori són 4, que seria una hora d'instrument, que és una classe individual, després tindríem la classe de llenguatge, que és una classe de 2 hores, i una classe de conjunt. Com us dic, la classe d'instrument, ja sabeu que és una classe individual i en funció de l'especialitat que tingueu, podreu, si voleu estudiar fagot, heu de venir amb mi, però si voleu estudiar piano, tenim diversos professors i això, quan fem les proves d'accés, us donarem una desiderata on podreu posar les vostres preferències, que després les podrem atendre totes o no en funció de les places que tinguem lliures, però que d'entrada us donarem l'opció que ho pugueu demanar. Com us he dit, en primer curs la càrrega lectiva són de 4 hores i aquesta càrrega augmenta amb altres curs dels anys, arribant a ser en 5è i en 6è o més hores de classe ja a la setmana, que seran entre 7 o 8. Les assignatures comunes, ja ho sabeu, són l'instrument i el llenguatge musical, i després estan les d'especialitat, que seran un conjunt o un altre. També és important, per exemple, els pianos de primer, fareu classes de conjunt de piano que són de 4, podreu escollir entre les opcions que us donem quina us va millor, fins que no s'omplen aquestes opcions, però altres instruments com els de corda, els de vent, aquests no podreu escollir. El conjunt de primer de vent és aquell en aquella hora, no tenim opcions d'escollir ni el de corda. I després, a la llarga, anirem canviant de conjunts, per exemple, l'orquestra de corda, primer i segon de conjunt instrumental, després en tercer i quart faríem l'orquestra de corda i en 5è i 6è l'orquestra simfònica. Com us dic, les possibilitats són tantes que explicar-les aquí no puc fer-ho, però també després podreu preguntar qualsevol dubte que tingueu als caps de departaments o als especialistes de cada especialitat, que les adreces les trobareu a la nostra web. Una altra cosa que us volia dir és la participació també de les famílies. No està tot en venir al conservatori i fer les 4 hores, 5 o 6 hores de classe. Perdoneu, d'aquí em deixava les optatives. També veureu quines optatives es poden escollir, que durant tots els 6 anys d'estudis se n'han d'escollir, se n'han de fer 7, veureu quines podeu escollir en cada curs. Segueixo el que estava dient-vos abans, les famílies podeu participar en el conservatori a través de l'AMPA, l'Associació de Mares i de Pares. Tenim una associació molt activa que ens recolza amb moltes de les activitats que fem i a la que us recomanaria vivament que participeu. També hi ha la participació de pares i alumnes en el Consell Escolar i dels alumnes també amb delegats. Llavors aprofito per parlar-vos de la tutoria. La tutoria, que us trobareu també en la matrícula, no és ben bé una assignatura més, sinó és que us adjudiquem un tutor o una tutora que us pot guiar amb els vostres estudis a través de tota l'etapa del conservatori. Llavors us costarà a la matrícula l'hora que té aquest tutor o tutora per atendre-us, l'hora fixa, que després el tutor o la tutora sempre us atendran per mail, qualsevol de les consultes que tingueu que fer-li. I a través de les classes de tutoria escollim delegats. I després els delegats també formen part del Consell de Delegats, de manera que la seva veu pugui sentir-se en cada moment i en cada àmbit que treballem en el conservatori. No sé si em deixo alguna cosa, però dir-vos que realment podeu trobar tot al web. Pensem que és tot molt intuïtiu, que ho podeu trobar tot amb molta facilitat i ja us diem que si hi ha qualsevol dubte us podeu posar en contacte amb nosaltres via mail i estarem encantats de solucionar qualsevol cosa que hi hagi. Res més, que penseu això, que a més de les hores lectives, un instrument sempre vol dedicació i constància. Llavors, tot el temps que compteu en això també a l'hora de fer-vos els horaris, que es podreu escollir quan feu la matrícula,
que a més de les hores que tenim que passar al conservatori fent classes, li hem dedicat hores a l'instrument. Penseu-vos això també a l'hora de fer-vos els vostres horaris. Ara continuarem aquesta visita telemàtica, aquesta trobada telemàtica, fent una visita per al centre. Si no vaig errat, crec que ara us portarem per la Peixera, que és una de les sales més maques que tenim, i també per la classe d'orgue. Tant de bo es poguéssim trobar en persona ben aviat. Molts ànims a tots i esperem que el curs que ve pugueu estar tots per aquí. Fins aviat. Hola, soc el David Olmedo, professor de violí i coordinador pedagògic del Conservatori. Bàsicament, us ajudaré en tot el que té a veure amb l'organització de la música de cambra, els concursos, premis d'honor i l'organització també dels conjunts tant instrumentals com corals. Actualment, al Conservatori hi ha 24 agrupacions que inclouen l'orquestra simfònica, la banda, orquestres de corda, conjunts de vent de tots els cursos, big band, cobla, etc., que no només fan els concerts en aquesta sala cada trimestre, sinó que també participen en sortides, intercanvis amb d'altres conservatoris i participen en cicles externs com el del Paraninf de la Universitat de Barcelona o un concert anual que es fa a l'Auditori de Barcelona, una sala de referència en la ciutat. Ara us donarem pas a un resum de l'últim concert que es va fer fa 2 anys a l'Auditori per part de la banda i l'Orquestra Simfònica.
benvingudes i benvinguts al Conservatori Municipal de Música de Barcelona. Em presento, soc Montserrat Cabero i soc professora de piano del centre i també la secretària acadèmica. El meu rol dins d'aquest equip directiu, que ja anireu coneixent, és el de portar tota la gestió d'expedients i documentació acadèmica i la part de normatives. I avui us informaré una miqueta sobre l'accés al centre a través de proves d'accés i altres vies. Per accedir per primer cop al grau professional, en aquest cas al nostre centre, cal superar una prova d'accés que convoca cada any el Departament d'Ensenyament de la Generalitat. L'alumnat pot presentar-se o bé a primer curs o bé a qualsevol dels altres cursos, sempre d'acord amb el nivell que té l'alumne i el programa que es demana per cada curs. A la pàgina web del Conservatori trobareu tota la informació i el calendari de la preinscripció a les proves d'accés i la inscripció al centre. El calendari és del 17 al 24 de març. Allà trobareu ja un PDF on surt tot detallat, tot el calendari del procés de les proves d'accés i la inscripció al centre. El dia 17, el mateix dia 17, s'activarà el link que us permetrà accedir al formulari per poder fer la inscripció i participar a les proves d'accés. Per poder-hi accedir, des de la portada de la pàgina web busqueu un link que diu preinscripció i matrícula i allà podreu veure el calendari, les orientacions a les proves d'accés, les orientacions a primer curs. Aquestes les publica la Generalitat, ara mateix estan encara pendent de publicar, i les orientacions a les proves d'accés a altres cursos. I després també tenim un link que veureu que són les preguntes freqüents, que anirà molt bé per resoldre dubtes que podeu tenir i potser allà ja us surten resolts. En qualsevol cas, qualsevol dubte que tingueu, podeu escriure un correu electrònic a cmb@bcn.cat. I si és de tipus més acadèmic, me'l dirigiu a mi, que és secretariaacadèmica@cmb.cat. De totes maneres, a dins de la pàgina web també trobareu un espai que diu equip humà i allà surten tots els correus electrònics de l'equip directiu, dels caps de departament. Pel que fa a altres maneres d'accedir al centre, hi ha també els alumnes que estan o han cursat estudis a un altre conservatori i volen accedir al nostre centre. En aquest cas, poden demanar un trasllat d'expedient o, si no, també hi ha els casos d'alumnes que volen fer una segona especialitat. Tots aquests casos, tant els que fan la prova d'accés per primer cop per accedir al grau professional com els alumnes de trasllat o segona especialitat, tots han de fer la preinscripció en aquest tram de dates que us he dit abans, del 17 al 24 de març. I, finalment, que tingueu en compte que a les proves d'accés seguirem aplicant les mesures de prevenció de Covid, que són pels alumnes, per exemple, que han de fer una prova de música de cambra, han de tocar amb distància i amb mascareta, i els alumnes que toquen instruments de vent o cant tocaran darrere una pantalla. Això inclou també que l'alumnat que presenta peces a 4 mans, en piano, hauran de tocar en aquest cas a 2 pianos. I també recordar que de la mateixa manera que estem actuant fent les classes, doncs no es permetrà l'accés a les famílies, vindran només els alumnes a fer les proves d'accés. També informar-vos que l'alumnat que cursa ESO o batxillerat i estudis de música en un conservatori pot demanar una convalidació i reducció d'hores lectives a qualsevol institut. L'institut de referència del conservatori és l'Institut Jaume Balmes. Els alumnes que cursen simultàniament aquests ensenyaments i els ensenyaments professionals de música o dansa en el nostre conservatori poden accedir al batxillerat de forma prioritària, encara que no provinguin d'un centre escrit. I el nostre centre, disposa d'horaris adaptats per a aquest alumnat. Tingueu en compte que la jornada de portes obertes per batxillerat a l'Institut Jaume Balmes és el 27 d'abril. I res més, fins aquí ha estat la meva aportació informativa en aquesta jornada. Espero que us quedi tot molt clar i que us hagin vingut moltes ganes de venir a estudiar al nostre centre. Moltes gràcies.
Hola a tots i a totes. Em presento, el meu nom és Cristina Morales, soc professora de piano i estic en el departament de piano del Conservatori i, a més, la meva àrea de treball com a part de l'equip directiu en la gestió del centre és el Departament d'Activitats Culturals. I en aquest departament realment es programen totes les activitats que tenen a veure amb la pràctica directa dels alumnes envers el públic. Això vol dir que una de les destreses importants que treballem al llarg dels estudis de grau professional és justament aquesta, la competència de l'actuació en públic, el fet de poder mostrar en un concert tot el programa que s'està treballant a nivell instrumental, com a solista, també en els grups de cambra i en les agrupacions. Des de l'àrea d'activitats culturals, doncs, el Conservatori ofereix 2 cicles estables de concert a la ciutat que són oberts, gratuïts, i n'hi ha un que té un caire més perfil professional que es nodreix bàsicament de les propostes que surten del mateix professorat, el qual té molt de mèrit perquè això indica una activitat intensa a nivell concertístic i, a més, una noció d'equip que treballa. Aquests concerts tenen lloc els dijous i en oferim fins a una trentena al llarg del curs. D'altra banda, tenim un cicle que està dedicat íntegrament a les propostes de l'alumnat, sigui en format de solista o des dels grups de cambra i les formacions. Aquest cicle té lloc els divendres de cada setmana i es diu Divendres Jove. I també, diguem-ne, està obert a la ciutat i ve el públic de fora del conservatori, no solament els alumnes, els professors, familiars i amics, sinó que està obert a la ciutat i representa que es va reproduint i un va practicant, els alumnes van realment tenint experiència d'escena i experiència de concert. A part d'aquests cicles de concerts gratuïts regulars durant tot el curs, des de l'àrea d'activitats culturals s'organitza la jornada d'inauguració de curs, on normalment convidem un personatge rellevant del món cultural o artístic de la ciutat per tal de donar el tret de sortida al curs acadèmic i encoratjar a tots els alumnes a donar el millor d'ells mateixos al llarg de tot el curs. I, paral·lelament, tenim una jornada de cloenda del curs on es fa un èmfasi molt especial a acomiadar aquells alumnes que es llicencien, que es graduen, amb una cerimònia on es reconeix tots els anys que han estat aquí i que és un acte molt entranyable perquè representa el final d'una etapa i l'inici de la seva etapa posterior. Aquestes, a grans trets, són les activitats de l'àrea d'activitats culturals del Conservatori i també treballar en xarxa amb tota la resta dels meus companys pel que fa a l'organització d'altres concerts o les audicions d'aula que es produeixen al llarg de tot el curs des dels diferents departaments. Molta sort i benvinguts al Conservatori. Tancant ja aquesta presentació, després d'escoltar aquest solo de piano tan fantàstic a un dels espais més emblemàtics com és la Sala Vermella, recordar-vos i recomanar-vos visitar la nostra pàgina web, en especial l'espai que trobareu
a la portada sobre informació de les proves d'accés, en el que trobareu tota la informació actualitzada sobre la preinscripció, proves d'accés i matrícula, i també totes les dades de contacte amb tot l'equip directiu i caps de departament de les especialitats respectives. Moltes gràcies i que visqui la música.